Una empresa valenciana ha desenvolupat el primer contenedor marítim plegable d'Espanya. En el mateix lloc on cap un contenedor gràcies a este sistema de plegat, es poden apilar 5 contenedors amb el que, segons expliquen, des de la empresa que ha desenvolupat la innovació s'abarateixen costos de transport. Este sistema facilitarà el transport de contenedors buits amb un important estalvi d'espai. I col·locamos 5 contenedors en el mismo espacio de uno, de forma que divides entre 5 una serie de conceptos de coste, transporte, almacenamiento y carga y descarga en los barcos, para poder aliviar el coste que puede tener el reposicionar contenedores vacíos. El prototip de contenedor de Navlandis està ja en fase de construcció i diferents navilieres han mostrat interès per veure el producte final de 20 peus, al que en una segona fase li seguirà el de 40 peus. Este prototip veurà la llum a l'octubre en el port de València i si la nostra ciutat veurà la posada de llarg d'este contenedor plegable. Per al president de l'autoritat portuària de València, Aurelio Martínez, el contenedor plegable és un bon exemple de com treballa la I+D+C valenciana. Es muy complicado que todos los puertos tengan igual tráfico de importación que de exportación. Es casi imposible. Es imposible. Eso quiere decir que acabas generando contenedores vacíos. Y tener que transportar aire, pues es caro. Qué tontería. Si en vez de transportar aire los plegas y donde hay uno te caben 3, donde caben 4, ahorras un montón de costes. Es calcula que existeix un parc mundial de contenedores de transport marítim de 40 milions d'unitats. En 2014 les navilieres van comprar 5 milions de contenedors nous, un mercat en el qual Navlandis busca el seu posicionament.